Traces de plom que deixen empremta al seu pas, rostres marcats per la dificultat d'avançar. No fugis, el dia que esperàvem s'ha fet únic. Fem del so de l'aire un guia que obri portes, el sí les notes, ventili els anys d'espera i construeixi victòries. Ara és l'hora, ens ha tocat. Hora de l'estrena, crema al pit l'estat d'eufòria. Les mans tremoloses capten l'escalfor del grup. Bull la sang al cor, nits d'espera que avui semblen trobar-se. L'imaginat és poc. Ara fa 5 anys arrencàvem arran de terra. La complicitat era l'arma més potent. Vam arribar a un port que era pobre i faltaven els peixos, onades i timó. Empremta per fer que junts puguem mirar l'aire i deixar l'empremta que falta aquell racó, traient la força de l'empremta que ens dona l'ocasió d'arribar a llocs per deixar empremta i saber que podem en un moment passar a l'acció. Precaris i directes, peces importants que formem part d'un gran talent.